Aquest matí sabeu que tots els partits, totes les forces polítiques tenen el seu comitè de campanya, d'estratègia, no? I per tant decideixen que quin és el missatge que avui hem de dirigir a la ciutadania. Jo no en sóc membre d'aquest comitè electoral, el Toni Font, la Marta Llorenç, que no sé qui, i que heu parlat aquest matí. Escolta'm, els arguments que hem de reiterar són els arguments que ahir vàreu utilitzar i particularment els que vaig utilitzar jo. Per tant, ho sento per aquells que hi éreu, però repetiré algun dels arguments utilitzats ahir al vespre a l'inici de la campanya electoral. I no és dolent repetir arguments, perquè crec que necessitem al llarg d'aquests 15 dies que tenim per davant, 15 el dia de reflexió, fins i tot el dia de la votació, reiterar davant d'amics, veïns, companys, parents, el per què el dia 25 necessitem un resultat excepcional, deia el president de la Generalitat, un gran resultat per Convergència i Unió. I crec que per començar és bo, perquè ens ho preguntarà molta gent, ens ho pregunta molta gent, que per què fem eleccions ara? Perquè no tocava inicialment. Fa 2 anys que les vàrem fer, no? I ara, en canvi, hem tornat a convocar eleccions. I hem d'explicar que no ho fem perquè ens agradi cada un parell d'anys o any i mig fer una campanya electoral, no, gens ni mica. Ho hem fet perquè no hem tingut altre remei. I hem d'explicar el per què, al nostre entendre, no hem tingut altre remei. En primer lloc, perquè s'ha dit abans, i allí també, fa 2 anys vàrem acudir en unes eleccions, la Joana, la Neus, són diputades, n'hi ha d'altres, he vist el Toni, veig el Benet Maimí, aquí, i n'hi ha d'altres, segur, a la sala, no? I ens vàrem presentar, acordeu-vos, i jo de fet també, després, amb un leitmotiv principal, després jo a Madrid, abans aquí al Parlament Català, que era reivindicar, defensar i obtenir el pacte fiscal que acabés amb el vergonyós tracte fiscal que l'Estat imposa a Catalunya. De tal manera que aquella quantitat de milers, que abans s'ha dit de milions, que al cap de l'any paguem i no tornen, es pogués disminuir, tot i acceptant la solidaritat, amb una quantitat acceptable que al mateix temps ens prometés des de Catalunya atendre les necessitats de la nostra gent. I resulta que, tot i que hem centrat i concentrat els esforços en el pacte fiscal, doncs ens han tancat les portes. Ja sé que a hores d'ara en Rajoy diu que ha estat en Mas qui no va voler dialogar, qui va voler imposar la seva tesi. Jo només us demano que la gent els hi feu reflexionar el següent. El dia següent, i el mateix dia de fet, de la reunió Mas-Rajoy sobre el pacte fiscal, en Mas va explicar el per què, el mateix que continua explicant. I el govern, a través no d'en Rajoy però d'un comunicat, i després amb el silenci, mai va contradir la versió d'en Mas, mai la va contradir. Ara, quan ha començat la campanya electoral, la precampanya, però de fet la campanya electoral, i quan veuen que aquí hi ha una consciència molt generalitzada de que allò que deia abans la Neus i que jo hi també deia, l'Estat ens ha fallat, i no només amb això, després en parlaré, ara diuen que és en Mas el que va anar a imposar la seva tesi. No és cert. Nosaltres vàrem anar a demanar, i disposats a parlar-ne durant temps, el pacte fiscal. I qui va dir, escolta'm, no ho veig, no ho veu la meva gent, i jo tampoc, per tal no cal que en parlem més, és en Rajoy. Per tant, primera raó per la qual convoquem eleccions. Com que ens vàrem presentar amb un objectiu, i aquest objectiu no ha estat possible, hem de rendir comptes al poble, i aquest poble ha de parlar. I per això volem escoltar quina és la voluntat del poble. Segona raó, parlant de voluntat del poble. Certament l'11 de setembre molta gent va sortir als carrers de Barcelona, o vàrem sortir, per raons diferents, però molta gent. I en democràcia és important tenir en compte les manifestacions, però en democràcia les manifestacions no són un mandat pels responsables polítics. En democràcia els mandats es donen a través de les urnes. Per tant, com que som conscients que el país, més enllà del que he dit del pacte fiscal, hi ha un sentiment creixent i molt generalitzat
De dir, estem tips del tracte que rebem fiscalment, políticament, econòmicament, en matèria d'inversions, socialment, etc, etc, d'aquest estat, aquest estat que ens falla, doncs nosaltres conscients d'això, i l'11 de setembre en va ser una manifestació, creiem que ha arribat l'hora de que parli el poble, de que escoltem la voluntat del poble i en democràcia aquesta voluntat s'ha d'expressar i s'ha d'escoltar a les urnes. Aquestes són les raons. El 25 de novembre, què és el que ens hi juguem i què és el que celebra? Un referèndum? No és un referèndum. No hi ha una pregunta encara sobre cap qüestió en particular. És veritat, i nosaltres defensem i defensarem que en els propers anys volem plantejar una consulta, un referèndum. I és veritat, com s'atipa de dir el president Mas, que volem fer-ho des de la legalitat. El Partit Popular ens diu, escolti'm, vostè se situa al marge de les lleis. No és veritat. En tot cas, és el Partit Popular que es situa al marge d'una voluntat molt majoritària dels catalans. No nosaltres al marge de la llei. I per tant, el dia 25 no és un referèndum, reitero, amb una pregunta concreta a la que calgui dir sí o no. Això vindrà després, i ja en parlarem després. I defensem nosaltres que es faci aquest referèndum, perquè defensem que el poble decideixi, perquè defensem la voluntat de decidir, perquè defensem el dret de decidir, perquè sempre hem defensat, uns fa molts anys, altres menys, el dret a l'autodeterminació. Què vol dir això? Que els pobles lliurement i pacíficament a les urnes decideixen què volen per si mateixos de cara al futur. Per tant, ara el dia 25, insisteixo, no és un referèndum, són unes eleccions, això sí, unes eleccions que tenen, com s'ha dit abans, una vital importància. Sempre totes les eleccions són importants. Jo n'he fet unes quantes, no, totes, des de la democràcia. Avui a la pàgina web del partit recordo que he fet les de la democràcia i fins i tot a Lleida, un xaval repartint papers per les bústies, em vaig fer una de procuradors a Corts durant el franquisme, no a favor de la candidatura franquista, sinó de l'opositora, d'un senyor que avui és mort i després va ser diputat a Madrid per Esquerra Republicana, primer pel regrupament, que es deia Arana, i vaig fer també una campanya a les municipals, al terç familiar, que durant el franquisme hi havia tres terços per anar a l'Ajuntament, del candidat opositor. Per tant, em porta unes quantes de campanyes. Aquelles jo no parlava, posava papers a les bústies i fins i tot contractava gent dels franciscans on jo residia, inclús em guanyava alguna pela. Per tant, no vaig parlar aquella campanya. Però sí, després he parlat. I sempre he dit, quan he parlat, aquestes són unes eleccions molt importants, les més importants. I crec que en cada ocasió hi ha motius per explicar que són molt importants. Però, sincerament, aquestes eleccions, les del 25 de novembre, són extraordinàriament importants. Si em permeteu, les més importants, deixem de banda, potser, perquè tenia una altra importància, les primeres, les del 80, a nivell català. A nivell nacional català, a nivell de Parlament de Catalunya, i tal vegada les del 77 en tenien quant a les primeres eleccions democràtiques. Però llevat d'això, estem davant d'unes eleccions d'una extraordinària importància. Per això nosaltres hem d'intentar convèncer la gent. I per convèncer la gent els hem d'explicar i els hem de raonar per què ens han de votar nosaltres. I fins i tot com que el que volem és una majoria extraordinària, excepcional, per utilitzar l'expressió del president de la Generalitat d'ahir, hem d'intentar, en primer lloc, que ens votin tots aquells que sempre ens han votat, que no en perdem cap dels que ens han votat, i guanyar-ne d'altres. Fins i tot gent que no és de Convergència i Unió, que segurament no accepta alguna de les nostres propostes en l'àmbit social o econòmic a les que després faré referència, però que des de la perspectiva nacional té molt clar que en aquests moments o Catalunya té en el govern una força política amb un gran resultat darrere, amb una gran majoria, o no hi ha manera de seure a la taula i parlar de tu a tu amb el govern de l'Estat per resoldre els nostres reptes i la nostra voluntat de dirigir el futur cap a un altre endavant. Què hem d'explicar a la gent? Ho deia abans també la Neus i la Joana. I ho deia ahir. Home, l'Estat ens ha fallat. I ens ha agradat i hem invertit moltes energies. Jo hi porto uns anys, abans d'altres portaveus, en Miquel Roca el primer, el president Pujol des de la Generalitat, hem invertit moltes energies per intentar que l'Estat
fos realment plurinacional i per tant nosaltres hi sentíssim a gust. Però avui no ens hi sentim a gust i per tant volem una altra realitat, un altre camí, volem obrir un altre camí, un camí que és cert, està ple d'incerteses. I hi ha qui davant de les incerteses, sembla que era la Neus i la Joana, potser la Joana, doncs parla de la por. Intenten traslladar i posar la por en el cos de les persones. Jo us animo a que enfront de la campanya de la por, a la gent a la que us dirigiu, confronteu una campanya d'il·lusió, de confiança. Això és el que hem d'intentar traslladar als nostres conciutadans. Tenim molta il·lusió i confiança en el futur del nostre país, en poder-lo decidir nosaltres, en que sigui diferent, en que sigui millor, pensant, com deia la Joana, no només en nosaltres, amb els nostres fills i amb els nostres nets. Per tant, enfront de la por, la il·lusió. Enfront de la por, la confiança. Confiança en nosaltres mateixos, l'autoestima, confiança en el futur. Aquesta és la resposta a la por que el Partit Popular i altres forces polítiques volen aquests dies estendre arreu de Catalunya. Aquesta és la resposta, no n'hi ha d'altra. Per què l'Estat estem incòmodes? Per què la gent està tipa? Tot i que per motius diferents. Molt segurament per la situació econòmica, no s'ha d'amagar. Doncs perquè, abans s'ha explicat, i jo també, fiscalment no ens tracten bé, perquè a l'hora de les inversions la gent està tipa de comprovar, perquè la gent viatja i per tant veu com es trasllada per autovies a indrets d'Espanya, de l'Estat, que no hi ha cotxes. I un va a Girona, si no va per la pista, l'autovia de autopista de peatge, perdó, ha de passar per una carretera nacional que no està desdoblada, malgrat que la Unió Europea diu que a partir de 15.000 vehicles diaris ha d'haver-hi autovies, i resulta que no, i que aquest any el PP va invertir 19 milions, però estem en 7, 8, 9 de novembre i a hores d'ara ni un sol cèntim d'euro s'ha invertit en un desdoblament que porta projectat des de l'any 95. I és a sobre una carretera que és la que aguanta més accidents de trànsit. Per tant, resulta que més enllà d'infraestructures estem parlant de la vida, de persones que moren en aquesta carretera. Clar que n'està tipa la gent. I la gent està tipa d'escoltar, i és veritat, que és un Estat que no paga, que deu diners a Catalunya. Jo sóc president de la Comissió Bilateral Estat-Generalitat, jo he signat amb en Chávez, quan era vicepresident del govern socialista, un acord reconeguent que ens deuen d'aquella disposició addicional tercera de l'Estatut 759 milions d'euros en inversions, ni van pagar els socialistes ni paguen aquests. I tant apel·lar a la Constitució, resulta que la Constitució diu que els acords de les comissions bilaterals van a missa i que per tant s'han de complir. Doncs no, és un Estat que no compleix amb Catalunya. Per tant, clar que està tipa la gent. I a sobre se'ns presenta, i aquests dies discutint els pressupostos amb Montoro m'ho retreia, dient, home, ja us ajudem els catalans. A final de mes, quan esteu apuros, ja us donem algun diner, perdoni. Aquests diners són nostres i nosaltres no venim a parar la mà. Aquests diners surten de l'esforç dels ciutadans de Catalunya. Són diners nostres, no seus. De cap govern mai són els diners. Per tant, clar que la gent n'està tipa també des d'aquesta perspectiva. I clar que la gent ens vàrem sentir humiliats amb la sentència del Constitucional. Segurament, llevat d'en Silva, la resta no ens hem llegit la sentència. Jo no me l'he llegit tota. Però sabem que més enllà del que digués el fonament X d'aquella sentència, i més enllà del fallo, que el fallo sí que el coneguem més o menys tots, hi havia una voluntat d'humiliar el poble de Catalunya. Sabem també que això es va fer des d'un tribunal, al nostre entendre, completament, entre cometes, deslegitimat, en la mesura que molts magistrats, per llei, per Constitució, ja no tenien que ser-ho, perquè el seu mandat estava caducat. Resulta que després s'han donat molta pressa per resoldre el problema, però a l'hora de parlar de Catalunya, a l'hora de donar satisfacció al que demanava el poble de Catalunya amb un estatut refrendat, no varen tenir cap pressa i ens varen voler humiliar. I això, clar que s'hi va provocar una manifestació el juliol del 2010. I per tant la gent s'encén en aquest sentit també políticament tipa. Ara vinc d'un acte amb gent gran a Gràcia. I hem parlat de pensions. I per cert, em permet també incidir en l'argument
de que la gent no tingui por. De moment aquí no hi ha independència, però si un dia hi fos, perquè la gent decidís, ja el dia que toqui el referèndum cadascú es posarà les seves opinions, escolteu, a Catalunya els salaris són més alts que la mitjana espanyola. Per tant, a l'hora de contribuir a la caixa de la Seguretat Social, que és d'on surten els diners per pagar les pensions, estem en disposició de que les pensions siguin més altes. Però a més resulta que hi ha més cotitzants a Catalunya que a la mitja espanyola, perquè hi ha més gent jove, més gent treballant aquí que a la mitja espanyola. Per tant, és una immoralitat per part del Partit Popular que es posi la por a la gent dient que depèn com aquí no cobrarem les pensions. A l'inrevés, si tinguéssim nosaltres estructura d'estat amb seguretat social, les pensions podrien ser més altes. I ho diu una persona que en nom vostre o en nom de Convergència i Unió ha defensat a Madrid, i no han acceptat ni el PP ni el PSOE, que els nostres pensionistes poguessin tenir una pensió complementària per una raó. Perquè no és el mateix una pensió a Extremadura, una pensió a Múrcia o una pensió a Andalusia que una pensió a Catalunya. Perquè els mateixos diners, el jubilat, el pensionista d'aquestes comunitats autònomes, li donen molt més de sí que el pensionista de Catalunya. Perquè el cost de vida a Catalunya és superior. I per tant, amb els nostres diners, nosaltres volíem simplement que la Generalitat pogués complementar les pensions. I tampoc ens ho han permès. Per tant, si tampoc ens permeten a nosaltres tenir els instruments necessaris per atendre les necessitats de les persones més desvalgudes, és lògic que la gent digui prou, vull obrir un nou camí. Per tant, el dia 25 ens hi juguem això, que hi hagi a Catalunya una majoria molt àmplia, excepcional, que dongui força al president de la Generalitat, a Convergència i Unió, per parlar de tu a tu, a l'Estat, a la Unió Europea, i plantejar aquest nou camí. En quina ruta? Evidentment, ja he dit, òbviament, volem escoltar, volem sentir la veu del poble, perquè no ens fa por la democràcia. I és normal, Montilla fa 4 dies parlant de referèndums, deia, això es feia en l'època franquista només. Però jo no sé com la gent no es posa vermella. El darrer referèndum convocat a Espanya el va convocar el Partit Socialista quan no era necessari per ratificar un tractat de la Unió Europea. Però ara als Estats Units hi ha hagut eleccions i a molts estats han fet referèndums paral·lels sobre el matrimoni homosexual o sobre altres qüestions. I a Suïssa es fan referèndums per si tot poden entrar els gossos als restaurants o no poden entrar. I això és l'exercici de la democràcia. El que passa que els hi fa por la democràcia. Aquest és el problema. Per això, per tant, necessitem aquesta força. Ho deia i ho torno a repetir perquè crec que és molt important, perquè ho hem de traslladar a la gent. A Madrid, del dia 25, ningú espera la derrota o la victòria d'Esquerra Republicana o del PSC, o fins i tot el govern del PP no espera la victòria del PP o la derrota. El que esperen és que nosaltres ens la fotem. El que esperen és que nosaltres no tinguem un bon resultat. Allò que deia ahir, si Convergència i Unió no té un bon resultat, la lectura el dia següent serà que Catalunya ha fet figa. I per tant, com el president de Catalunya i el govern de Catalunya podran a defensar el projecte del qual hem parlat i continuo parlant davant de qui faci falta. Això és el que ens hi juguem el 25. I això és el que ha d'entendre la gent. Gent, reitero, que fins i tot pugui sentir-se allunyada de plantejaments nostres, però que nacionalment entengui que el moment és excepcional i que han de fer suport a aquest projecte polític. Crec sincerament que hi ha moltíssima gent que ho entén. Però aquí no acaba el nostre projecte, no acaba amb els temes nacionals, no acaba amb reivindicar el dret a decidir, no acaba amb dir que un dia volem convocar una consulta i que volem fer-ho, òbviament, emparat amb la legalitat. No acaba aquí. No és veritat quan el PP diu aquests de Convergència i Unió, o el PSOE, o d'altres, pràcticament tots menys Esquerra, diuen només els importa la qüestió nacional, en plena crisi econòmica, quin debat. Com pot dir-se a Convergència i Unió que no li importa la qüestió econòmica i social? Aquí estem en una seu, i agraeixo al seu president del col·legi que ens hagi acollit la seva hospitalitat, perquè no és la primera vegada i segur que no serà l'última, col·legi d'agents comercials, autònoms al cap i a la fi, emprenedors al cap i a la fi. Abans ho deia la Joana, si algú a nivell d'estat
ha defensat l'economia productiva, si algú s'ha caracteritzat aquests anys de crisi a nivell espanyol per defensar realment que estem tips de que una part d'Espanya practiqui l'economia del subsidi i l'altra part l'economia del pelotazo, que l'ha practicat tant el Partit Popular com el Partit Socialista, i enfront del subsidi i el pelotazo nosaltres proposem l'economia productiva, que no vol dir res més que no esperem guanyar-nos la vida i que no esperem el progrés a partir ni de la subvenció ni d'obtenir beneficis sense treballar, sinó que esperem guanyar-nos la vida i el progrés nostre i de les nostres famílies a partir de l'esforç i del treball cada dia, perquè això ha estat sempre a Catalunya. Això és el que ens ha fet rics. Això és el que ens ha fet rics. Per tant, clar que nosaltres tenim el nostre model social també i econòmic. Aquesta és la resposta econòmica. L'economia social, el que passa que no tenim instruments. El PP diu, escolti'm, com poden parlar aquesta gent de crear llocs de treball en el seu programa si a Catalunya hi ha el 23% d'atur? I a Espanya quin atur hi ha? El 25. I quins instruments té la Generalitat, tu que ets especialista, Neus, en aquests temes, quins instruments té de política laboral la Generalitat? És que nosaltres podem fer una llei laboral? És que nosaltres podem regular l'impost de societats? És que nosaltres podem regular les cotitzacions dels empresaris que rebaixaríem a la Seguretat Social? És que nosaltres podem presentar un pla de xoc contra l'atur amb mesures concretes com fa França o com fa Alemanya i no fa Espanya? No ho podem fer-ho, perquè no tenim instruments. Per tant, que ningú ens digui que nosaltres no ens preocupem l'economia. Si reitero, la veu més clara, i no perquè sigui la meva, és la veu de Convergència i Unió, és la més clara, la més nítida, en defensa del que és la reivindicació d'un model econòmic diferent, d'un model de progrés. A mi em satisfà que aquest matí m'hagin fet aquest reconeixement, que per cert jo no he pogut anar-hi, perquè ja he dit abans que em fa mal la cama, que tinc bona, per tant no he pogut anar-hi, a més estava mig encostipat. Però em satisfà, no per mi, pel que hi ha darrere. Jo faig, jo parlo i actuo en nom vostre, no és el Duran, és Convergència i Unió. Com un dia també em va satisfer moltíssim que em fessin autònom de l'any a nivell d'estat, perquè tots els autònoms, les entitats d'autònoms reconeixien a través meu, a Convergència i Unió, que érem els que més defensàvem els autònoms. I ara, un empresari a l'entrar m'ha dit, escolta, moltes gràcies pel vostre esforç amb la llei de morositat, perquè sí, qui s'ha ocupat i contra els interessos de les grans banques i les grans empreses a nivell d'estat, de que pugui haver una legislació de morositat que faci que els empresaris, especialment petits, cobrin alhora les factures, que encara no ho hem aconseguit del tot, hem estat nosaltres. Per tant, que ningú ens doni lliçons de que no ens importa l'economia, que no ens importa el benestar de la gent. Nosaltres cada dia, en cada moment, hem defensat i defensem aquest benestar i aquesta economia, que la volem, reitero, molt diferent de la que han defensat sempre tant el Partit Popular com el Partit Socialista Obrer Espanyol. Per tant, eleccions importants perquè ens hi juguem el futur de la perspectiva nacional. Eleccions importants perquè ens hi juguem també el futur del model de societat. Un model de societat on, també en parlava abans, a l'acte de la gent gran, per nosaltres, lleis com la dependència, per nosaltres, tenim molt clar avui, i recordo que això ho va introduir en el Comitè de Govern d'Unió en gener, tenim molt clar que hi ha moltíssima gent gran que s'estan gastant els seus estalvis de les seves llibretes per ajudar els fills i els nets que no tenen feina. Perquè aquest és el problema d'aquest país, que no hi ha feina. Però que no ens acusin a nosaltres que no tenim els instruments. Que es mirin ells, si són capaços de mirar-se al mirall, que veuran qui són els responsables de no fer una política econòmica encertada per crear feina en aquest país. Perquè nosaltres de propostes n'hem fet moltes i reiterades. Això és el que ens hi juguem. I per això nosaltres hem d'intentar, es deia abans, que hi hagi una gran participació el dia 25. Necessitem, la democràcia es convalida quanta més participació hi hagi, quanta més gent acudeixi a votar. El dia 25 és un dia històric, serà un dia històric. I nosaltres no podem deixar d'estar absents en aquest dia històric. I hem de participar-hi. I hem de participar-hi i hem de fer participar a la gent. Volem decidir, si volem decidir, comencem per decidir el dia 25 de novembre quina força política ha de regentar tot el procés els propers anys. Ho deia i ho reitero ara, si nosaltres no decidim, els altres decidiran per nosaltres.
Els altres decidiran per nosaltres. Per tant, nosaltres tenim la resposta. Si realment ens sentim, com ens sentim tots, n'estic segur, orgullosos de formar part d'un gran poble que té defectes, clar que sí, que no som ni millors ni pitjors, però que som diferents, òbviament, que tenim una llengua que és el nervi de la nostra realitat nacional, que estem tips també, i és una de les altres raons de cansanci de l'Estat, que menyspreui la nostra llengua, perquè si complissin la Constitució, el que haurien de fer és protegir el català, en lloc de constantment intentar, mitjançant tribunals i mitjançant actituds polítiques, posar els pals a la roda a la normalització de la nostra llengua del nostre país, que és el català. I això sense menyspreu. Tenim molts defectes, però rucs del tot no ho som. I sabem del valor del castellà. Si això no és en detriment del castellà, nosaltres tenim el gran avantatge de que parlem el castellà i el català. I jo, a més, l'aragonès oriental. Per tant, tot això, nosaltres en som molt conscients. No volem... No volem que se'ns respecti el català i es reconegui el castellà. No volem que el català sigui el que ha de ser, que és la llengua d'aquest país. Som conscients que hi ha molta gent que parla castellana, som conscients al mateix temps que és un vehicle important pel món i, per tant, volem el català, el castellà, l'anglès i quantes més llengües millor. Tot això està en joc. Tot això està en joc i depèn del que passi el dia 25, el país s'orientarà cap a una direcció o cap a una altra. Si realment volem que el país s'orienti en aquella direcció que hem intentat explicar els tres que hem parlat i les dues persones que ens han introduït en aquest acte, que avanci cap a què realment, com a poble madur, pugui expressar el que sent. Si volem tenir força per dir-li a l'Estat, perdoni, nosaltres que estem tips d'aquest tracte en volem aquest altre. Si volem una força política que en el seu dia tingui capacitat per consultar la gent d'aquest país què és el que vol i desitja de cara al futur, si volem una força política que tingui consciència del valor de la justícia social, que tingui consciència que el mercat és important però que el mercat per si mateix és injust, si volem una força política que defensa l'economia social, si volem una força política que defensi el món productiu, l'emprenedor, l'empresari, el petit, el mitjà, l'autònom, no ens quedarà altre remei, i això us emplaço, amigues i amics, a que feu possible que aquest dia 25 Catalunya tingui, amb els resultats de Convergència i Unió, una victòria excepcional d'allò que nosaltres representem. Sé que hi treballareu. Sé que hi treballareu, sé que sentiu el mateix que jo i l'únic que hem de fer és transmetre amb passió els nostres sentiments i si transmetem amb passió convencerem i no patiu que el 25 tindrem aquesta victòria excepcional. Moltes gràcies.